variacions sobre un mateix tema o més aviat diferents visions pictòriques sobre la mateixa idea? Quina és la peça acabada i per què ho és? Són preguntes que poden assaltar el visitant mentre rastreja el procés creatiu que correspon a les obres de l'artista Luis Gordillo. Una obra potser provisional, una obra inacabada. No està conclosa perquè el propi Luis Gordillo va treballant i pensant sobre aquell tema i per tant és com un voler demostrar que no acaba mai, que forma part de tot el seu momentum, no? Aquest procés de l'artista. Aquesta és la proposta de l'exposició Luis Gordillo, sense títol provisional, on la Fundació Suñol ofereix un recorregut a través d'obres de les dècades dels 70 i 80, complementades per les peces que les fonamenten i les continuen. Un recorregut que parteix dels inicis pop de Gordillo per aventurar-se pels meandres de la corrent creativa d'aquest artista que mai posa un punt final a cap de les seves creacions.